Mai els nostres carrers havien estat tan silenciosos. Mai els nostres parcs i places tan buides. Perquè ens hem de quedar a casa. Però volem que sàpigues que hi ha gent que continua estant al teu costat. Herois als que aplaudim cada nit. A la policia, Guàrdia Civil, Protecció Civil i Guarda Rural, perquè ens protegiu i vetlleu per la nostra seguretat. Als professionals del centre de salut o la residència de majors, perquè seguiu lluitant a primera línia. Als serveis socials, perquè ajudeu cada dia les persones que més ho necessiten. Als empleats municipals, perquè no pareu mai de treballar per la nostra ciutat. A tots vosaltres, seguirem donant-vos les gràcies. I a tu, que continues eixint cada dia al carrer a obrir la teua botiga. A tu, que cada dia ens segueixes atenent amb un somriure. Que continues fent de Carcaixent una ciutat viva, una ciutat gran. Tu, autònom, també eres el nostre heroi. Perquè, encara que ara no pugues treballar, també t'aplaudim cada nit per donar-te les gràcies. Perquè prompte tornarem a eixir al carrer. Tornarem a omplir els nostres parcs. Tornarem a abraçar-nos, a riure'ns i a seguir fent de Carcaixent una ciutat amb futur. No estàs sol. Estem tots amb tu, perquè sense tu no som res. Tot anirà bé. Queda't a casa.